Amics, amigues, continuem en la segona part del Comprar a Torrent i ho fem parlant d'emprenedoria en femení, perquè ja saben, fa uns dies van commemorar eixe 8 de març, un dia que continua passant per eixa reivindicació de la igualtat en tots els àmbits entre dones i homes, i per això avui tenim amb nosaltres a Victoria Miguel, membre de VAP, l'Associació d'Empresàries i Professionals de València, a més també de Beta Formación, i per això avui volem donar-li la benvinguda. Moltes gràcies, Imma. Un plaer. Victoria, conta'ns perquè, per a qui no conega què és això de VAP, explica'm què tipus d'accions es promouen des de VAP, quin és el perfil d'empresaris a les que agrupa. Conta'ns un poc d'aquesta activitat. Bueno, pues mira, VAP va sorgir en l'any 2009 per la inquietud d'un grup de 3 o 4 dones que varen veure que era precís unir el col·lectiu femení perquè se visibilitzara la seva aportació a la societat i sobretot en l'àmbit econòmic que és on més treballaren. Això fon en l'any 2009 i van ser 3 o 4 persones les que es començaren. Avui som més de 350 associades en EVAP, en 10 o 11 anys, no? En 2009, 2021, doncs això, 11 anys. I jo mateixa te comentava, quan tinc un poc la mirada enrere, dic, mare meua, com ha sorgit EVAP, com s'ha desenvolupat, com s'ha posicionat, com s'ha empoderat, perquè té una junta directiva molt potent, però aquesta junta directiva, una de les coses que també crec jo que forma part del caràcter de les dones, se nutreix d'una forma transversal de totes les associades que estan organitzades en comitès. I els comitès n'hi ha de responsabilitat social, institucional, de formació, d'economia circular, o sigui, de tots els temes. De fet, ja t'he comentat antes que jo recomanaria a les dones que tenen ganes, o que han emprès o que volen emprendre, que entraren a la web i que veren la quantitat de possibilitats que tenen de poder participar i enriquir-se en això. Se fan moltes activitats, Imma, moltíssimes. Sobretot, ara mateix la nostra presidenta de VAP és la presidenta de la Confederació Empresarial Valenciana, amb la qual ja estem entrant en els àmbits dels òrgans de les associacions empresarials de tota la vida. La Confederació Empresarial Valenciana és una institució molt important perquè representa tot l'empresariat valencià de València i d'Alacant i Castelló. Quin perfil? Des d'una persona que té un despatx de psicòloga, o una persona que té una tenda que és de personal shopper, d'una ONG que treballa, com te deia antes, Letícia, que treballa empoderant a les dones del Senegal venent productes d'elles, o una companyera coach que està fent una feina enorme també, metges, abogades. Diguem que hi ha tant des d'un perfil més, podríem dir, freelance, emprenedores individuals, per dir-ho així, però també hi ha aquest perfil de grans empresàries, d'empreses d'altre tamany, podríem dir. Mira, VAP té empreses importants en quant a la seva envergadura, com hem comentat, i està format per professionals que treballen en aquestes organitzacions empresarials potents, o per persones que han decidit emprendre per elles mateixes. I n'hi ha gent que ha emprès una empresa familiar, però també l'ha pogut ja fer més gran. O sigui que el perfil, com te deia, un dels valors de VAP és la diversitat. I aquesta diversitat se veu plasmar en tot el teixit que forma l'associació de VAP. Si te sembla, continuem avançant perquè, per exemple, un dels àmbits o un dels temes, podríem dir, més sangrants en l'àmbit laboral és aquesta desigualtat de salaris entre homes i dones. Per exemple, també va ser això una d'aquestes reivindicacions i de celebracions, podríem dir, que se van organitzar des de VAP en aquest Equal Pay Day, que és un dia que està dedicat a fer visible aquesta desigualtat. Són molts temes que afecten a les dones, però que des d'allí sempre es vol visibilitzar i sobretot reivindicar i sense necessitat de canvi. Totalment d'acord, Imma. Des que varen ser la primera organització que així en Espanya, EVAP perteneix a BPW, que és a nivell internacional, i és l'única organització de dones que té voz i voto en la ONU. Entonces, nosaltres començàvem també a fer estos actes que visibilitzaren la igualtat, que representa el temps en què una dona no cobra per equivalar igual salari per igual treball,
i fem molts actes. De fet, hem fet, per exemple, conferències. Jo recordo una conferència que se feu en l'IBAMA, que vinguérem, visionàrem una pel·lícula, es feu un col·loquio, això va ser ja fa anys. Després se fa una campanya molt potent en redes socials enguany, ni més ni menys, sinó igual. I a més totes participem, que és una de les coses més importants que té, i participen en xarles, en institucions on se parla i s'informa d'on ve aquesta bretxa salarial, perquè millor diuen, cobrem igual, no, perquè hi ha moltes coses, com per exemple els períodes de baixa maternal que fa una dona, això fa que cotitze mesos, i al cotitzar menys, quan va a jubilar-se, també cobra menys, o sigui, són molts puntets. Entonces, en la campanya del 22 de febrer, que ha sigut este any, és molt potent en EVAP i se treballa en molts àmbits. L'acte més visible pot ser que és el que fem, se fica una taula davant de l'Ajuntament de València, on firmen tot, té una gran resposta per tots els òrgans, els agents socials, administracions, el president de la Generalitat, la vicepresidenta Mònica Oltra, les organitzacions empresarials, Salvador Navarro, totes, el d'IBEFA, els sindicats, l'Ajuntament de baix en el pleno ja baixen tots i després fem la foto en el balcó. Això és un poc la més visible, però ja t'he dit que paral·lelament des de la Junta acudim a Punt i se fan entrevistes en a Punt. Enguany l'ha feta Maria José Sánchez, que és la que ara porta el Comitè de Responsabilitat Social, parlant dels ODS, perquè nosaltres estem treballant cada mes un ODS com a associació i cada comitè té identificats els seus. Se treballa molt perquè és una de les coses que des de VAP se té en l'objectiu d'aconseguir eliminar aquesta bretxa salarial que no té ningú sentit i és una de les coses més que marca la trajectòria empresarial i professional de les dones. També, com no podia ser d'altra manera, una altra de les celebracions centrals, podríem dir, o dels dies més importants, és aquest 8 de març, on també se van fer diferents accions. Conta'ns un poc, perquè vau tindre des de presència en mitjans de comunicació, heu fet un poc de tot des de VAP. Enguany s'ha adherit a la responsabilitat també de no els encontres multitudinaris per el tema del Covid, però no per això hem deixat de treballar. Hem fet jornades, una jornada que farem, que a mi m'encanta perquè també ens està situant ja en Europa. Jara Pasqual la coneguérem a través de Twitter i a més casualment vaig ser jo, però jo no soc massa, com t'ha comentat, no soc massa de redes, però tinc companyeres al meu abast que me faciliten aquesta tarea. Contactarem en ella, que està en el Parlament de Brussel·les, defendent també les startups promogudes per dones. I jo dic, aquesta xica n'hi ha que portar-la, sí. I en seguida per les redes digué jo, en seguida baix, Jara Pasqual ha vingut, ja ha donat un taller i ja estem treballant també conjunt en ella per veure com podem fer. Després altres companyeres han anat a Punt, com tu has dit també. Amparo, crec que ha participat, Amparo Martínez ha participat en un parell de taules d'alguns ajuntaments o organitzacions. Altres companyeres també han fet, per exemple, en València Activa, que fa per l'emprendedorisme, les dones ha donat una xarra, que és la vicepresidenta Sandra. La presidenta Eva Blasco ha estat en la CEP, en IBEFA, en l'administració, ha escrit artículs i han fet entrevistes. O sigui, jo recomanaria a les persones que puguen estar interessades que entren a la web i veuen la quantitat d'actes que s'han fet degut al 8 de març. Molt bé. Avui també, a dia d'avui, com deies, aquesta emprenedoria en femení podríem dir que és una cosa ja molt normalitzada, fins i tot també ja tenen línies d'ajudes específiques des de les institucions públiques i demés, però entenc que fa ja més de 30 anys que vas començar amb aquesta andadura de Beta Formació, les coses serien un poc diferents. Com recordes aquests inicis? Mira, Imma, te vaig a fer un comentari que és el Banco Exterior, que estava així en l'avenida del País Valencià, i el director, senyor Izquierdo, quan tenia de demanar el préstec. Me recorde que tingué que vindre el meu home a firmar perquè no mos el donaven, i me recordo una frase que digué ell, que digué, Déu dona dents a qui no... Com ho digué? Dents a qui no pot menjar.
Sí, sí. Bueno, que dificultats, milions de dificultats. L'anar a parlar amb la gent en organismes oficials per presentar-te i dir-te perquè el teu jefe no te ringa, doncs t'han portat això. Molt diferent. I per això jo he estat sempre molt vinculat a intentar que totes aquestes traves i aquestes faltes de credibilitat que hem tingut les dones que han volgut emprendre fa 34 anys, que fa que jo obri Guiveta en l'any 86, en Nadal del 85, canvien, i gràcies han canviat, però necessiten canviar a un to. I es veu que la gent jove, d'alguna forma, vegeu també de lo que ha passat, perquè no oblideu que no és que tot, que no és fàcil i que n'hi ha una història, i jo també tinc una història darrere, perquè aquestes dones que se tancaren en Nova York i al final moriren totes per reivindicar un salari just, o les primeres sufragistes que també, és que la història de que la dona tinga la mateixa credibilitat i el mateix valor en la societat és un estigma que portem, que jo a vegades me pregunto, i d'on ha nascut això? Jo no sé en el teu entorn com va ser això de dir vaig a muntar una empresa, no sé si se va veure amb normalitat o potser des del teu entorn hauríem preferit que tingueres un altre tipus d'ocupació o de dedicació. Bueno, jo te tinc que dir-me que jo en la meva generació es començarem molt joves a treballar. Jo es començai a treballar la primera vegada de dependenta en una paqueteria, en una merceria que s'ha una paqueteria de poble, jo soc de Catarroja. I es començai allà a treballar, però jo volia continuar formant-me i continuï formant-me. I me vaig formar en peritotaquígrafa mecanògrafa, que en aquella època és el que les dones podíem optar per poder tindre un treball en les empreses. I vaig tindre la possibilitat d'incorporar-me en una empresa de Beniparrell, a un antri de telefonista i pesant camions de madera, una empresa de tableros aglomerats, però jo continuï formant-me, vaig fer batxiller, me fiqué en la universitat. La passa que les distintes crisis feren que aquesta empresa tancara. Per què te conté un poquet aquesta història? Perquè quan jo treballava per una empresa i tenia un horari, una empresa que treballé des dels 14 fins als 33 anys, en ma casa estaven tots supercontents. La meva família, pare, mare, tots de lo més bé. I quan me casí, també podia fer-ho bé. Tot, d'alguna forma acudia a tot. Però quan l'empresa tancà, jo ho vaig veure clar perquè la meva vocació era sempre la docència. I més, quan jo estudia sempre treballant, jo sempre dic, quan jo puga, tinc que fer el mateix per a persones com jo, que no han pogut estudiar en l'època que toca, puguen continuar formant-se per créixer. Entonces jo no ho vaig tindre claríssim. Jo crec que vaig deixar de treballar en abril del 85 i en novembre o en principis de desembre hauria beta a Torrent en la carrera de músico merino. Clar, ma mare sí que això, ma mare és la que més m'ha dit, i tu per què no fas com la teua cunyada, te prepares unes oposicions i estàs en casa? O sigui que no ha sigut... Sin embargo, el meu home m'ha acompanyat totalment, o sigui, la veritat és que a vegades ha participat en foros, ara ja menys, però participava en foros i quasi totes les companyeres meves de taula eren divorciades, menys jo. Dic, bueno, és que jo, a mi el meu home jamás m'ha ficat ninguna obsessió a res, al contrari, ha estat al meu costat i ha deixat que jo fera el que jo volia. Ha tingut més problemes per part de ma mare que per part de ma casa. I és que és això, també ara entraria en xoc, podríem dir, aquesta corresponsabilitat dins dels hogars i demés, i és que la conciliació per a moltes dones malauradament és encara algo poc més que una utopia i sobretot s'ha vist en aquesta època de pandèmia, en aquest últim any, que entre els continus confinaments, quarantenes preventives i demés, moltes vegades han continuat sent les dones les que han hagut d'assumir aquest teletreball des de casa a l'hora d'estar potser cuidant dels xiquets i demés. Com veus que se podria canviar? Perquè ara, per exemple, des del Ministeri d'Igualtat se diu que es va fer aquesta creació d'esta xarxa pública de cuidados i demés, però és realment un tema que és molt complicat de canviar. Mira, des de VAPO, en els distints foros que ha participat,
estem reivindicant-ho. O sea, el treballar en casa no és teletrabajo, no és teletrabajo estar en casa cuidant al nano, mirant a la cuina que està... No, això no és teletrabajo, teletrabajo és altra cosa, i tampoc per estar treballant en casa per el confinament tenim que acudir a tot i que sols siga la persona femenina en l'hogar la que assumisca les tarees de l'hogar. No sé com se pot arreglar això, Imma, perquè és una cosa que portem culturalment i són coses que costen molt d'anar, però jo te puc dir que des de VAP s'està treballant molt per conscienciar i visibilitzar que el teletreball no és el que han fet ara, acudir a tot. No, acudir a tot. I el tema de la conciliació jo crec que és una cosa més educacional. Jo, com t'acabo de contar, en la meva vida personal no ha tingut cap de problema perquè en la persona que ha compartit la meva família m'ha respectat en tots els aspectes, igual que jo el respecte a ell. Però sí que conec altres persones que arribaven... Jo he arribat a casa a les 10 de la nit. Els meus fills ja estaven dutxats, sopats i xitats. I el meu home mai m'ha dit absolutament res. Però sí que tinc companyeres que arriben i tenen que fer-ho elles. Entonces això crec que és molt educacional. I m'encantaria que aquesta red que he escoltat en els mitjans de comunicació, que va ser, de fet, vam fer una entrevista a una xica que treballava d'assistenta de domèstica i tenia que deixar els xiquets en altre lloc, no sé. El tema de la conciliació de l'horari de treball i l'horari escolar és una de les coses que crec jo que també n'hi havia que fer. Que no es parega que deixem els xiquets per poder treballar, sinó que els xiquets tenen unes obligacions i les persones tenim altres obligacions. A mi el meu fill em deia, mamà, perquè tu mai estàs en la porta d'escola esperant-me? I jo li dic, perquè tu quan te'n vas a jugar als teus amics no te quedes en casa amb mi? Vull dir que és educar un poc en igualtat i respectant el que cada un vulgui fer. El que passa que també hi està els recursos econòmics per poder solucionar. I quasi sempre són les dones amb menys recursos les que més tenen aquest problema. No sé si penses que també a nivell legal el fet no sé si donar incentius a les empreses que sí que adapten aquests horaris, penses que podria ser una bona manera d'anar canviant? Però si una empresa hauria, per exemple, això jo ho he sentit molt a escoltar a Eva Blasco, perquè ha participat. Imagina't un comerç, Imma. Un comerç s'obri a les 9:30 i tanca a les 9:30. Què fa un comerç si li dona a la persona perquè se'n vagi a les 5:30 a casa a replegar els seus fills, quan ella obri la porta per atendre el públic? Jo crec que això és un tema de treballar-lo, no de dir ahí està i anem a continuar vivint-lo, no. És de ficar a gent a pensar en com se pot solucionar i no penalitzar, per exemple, com te comentava abans, els contractes a temps parcial, que se crega que perjudica les dones, doncs igualar millor aquests temes dels salaris a temps parcial i que n'hi hagi més rotació. Jo crec que això és... A mi m'agradaria que s'assentara gent diversa, que s'assentaren a parlar i a pensar, i quan pensaren no pensaren en una situació la més pròxima a ells, sinó la més llunyant, d'aquestes persones que tenen més problema o viuen a soles, o són emigrants, o no tenen recursos. Victòria, jo sé que tu des de sempre, des de fa molts anys, has sigut una persona molt activa, has estat en moltíssims fronts oberts, podríem dir, anar compaginant-los, i ara, diguem, ha plegat aquest moment de jubilació, però jo sé que no ha sigut una cosa gens fàcil perquè has anat tenint tot un pla per anar a poquet. Conta'ns com ha anat i com estàs a dia d'avui en aquesta activitat. Doncs la veritat és que jo tenia clar que tenia que... A mi m'agrada també que la gent jove participi, perquè si no, si treballem tots molt de temps, què fa la gent jove? Quan s'incorpora al mercat? Jo tenia una amiga que, per desgràcia, falta de càncer, que ella sempre deia, Carmen, tenemos que dar paso a la gente joven. No sé si m'impacta un poc lo d'ella o què, no sé d'on me vingué, però tenia clar que el meu procés de jubilació tenia que ser treballat, estudiat, perquè no fora ningú... perquè tot continuarà igual. Jo sempre crec que les institucions queden i les persones passem. Entonces comencé a treballar-lo, anar deixant primer una cosa, després una altra, però tot estava treballat. A més, m'ajudà una amiga i companyera, Mònica, a fer-ho bé. En un any me deixi EVAP, l'any següent me deixi la presidència de l'Associació de Centres de Formació,
I este any m'ha deixat d'estar en primera línia en beta, però estem treballant per crear un model organitzatiu diferent i que l'equip d'experts que estan en beta poden continuar realitzant el seu treball. I jo estic allí de mentora, de consultora, d'apoyo logístic, el que necessiten. Desde luego no vaig a deixar d'acompanyar-les, però desde luego la primera línia ja no la porte. I de moment encara no me sent desvincular ni m'avorrisc, perquè tampoc m'avorrisc, estic també estudiant. Una de les coses que jo volia era estudiar filosofia i quan era jove me diuen i això per què ho vols? Això no aprofita per res. Doncs ara estic estudiant filosofia i espero que l'any que ve me pugui graduar. Estic més en la meva família, sobretot el meu home, que ja estava jubilat i també ell tenia un poquet... estava massa hores a soles en casa. És un canvi d'activitat, però no una renúncia a tot. Jo continuo treballant amb les meves companyeres, ara igual estic un poc més amb ma mare, no molt més, però un poc més, i no sé, és el que cada moment tenim que anar pensant com podem fer les coses millor, no sols per tu, sinó també per tota la gent que t'envolta. Victoria, Miguel, moltíssimes gràcies per estar avui amb nosaltres i sobretot en els millors desitjos per a aquesta altra nova etapa que també comences i que sobretot ja veiem que continua també molt repletada d'activitat i que mai perdres aquestes ganes d'aprendre i de fer coses que veiem que és el que t'agrada realment. Sí senyora, així és. Moltes gràcies per estar avui amb nosaltres. Perquè sabeu que és un plaer acompanyar-vos i parlar de coses que, com t'ha dit abans, m'apassionen, com és l'associació de VAP, la defensa de la igualtat en les dones i la defensa de la meva empresa, que estic enamorada d'ella, evidentment. Òbviament. Gràcies a tu. Amics, amigues, nosaltres tanquem així amb aquesta entrevista al Compra a Torrent d'esta setmana, però ja saben, continuem connectats a través de les nostres xarxes socials, el nostre canal de YouTube i la nostra pàgina web www.teletorrent.es. Adeu!